Les obres suposen una remodelació física de les instal·lacions del port, tant per la part del dic de recer i l'adaptació al canvi climàtic per protegir-nos dels temporals i de l'agitació que entrava de garbí, que cada cop era més freqüent. Aquestes obres estan en marxa i ja es comencen a notar els efectes. Ja hem avançat a l'espigonet que hi ha a la punta, a la bocana, i aquesta protecció ja els usuaris l'estan notant. D'altra banda, a la zona comercial el que suposa és un canvi per afavorir que vingui un públic més familiar. És una aposta per les activitats de dia i el que volíem era fer un espai atractiu, un espai on poder passejar i gaudir del mar. Llavors, el primer que vam fer és enderrocar aquests 5 mòduls que hi havia al davant i que tapaven les vistes al mar. Nosaltres consideràvem que la visió al mar era un potencial que necessitàvem posar en valor, i el que vam fer és un disseny atractiu, de manera que des de tots els locals tinguéssim aquesta vista. Volíem fer un espai lúdic i per això vam fer uns jocs infantils, unes zones esportives i una zona amb una font que també havia de ser una atracció tant de dia com de nit, perquè de nit es sincronitza amb les llums i quedarà molt maca. I el que també havíem fet és millorar els serveis. Vam fer uns nous lavabos pels amarristes, amb totes les comoditats, uns vestuaris per grups per afavorir tota la vessant esportiva, i les obres de les noves oficines del Consorci, que estaran a l'entrada i serem un punt d'informació per tots els usuaris i informació turística. D'aquesta manera, el que volem és posar el ciutadà com a protagonista i que el port sigui un equipament perquè gaudeixin tota la gent de Mataró i dels voltants. Els processos dels calendaris ja l'any passat vam fer els enderrocs d'aquests 5 edificis que tapàvem les vistes i els lavabos i els vestuaris per grups. Aquestes obres estan finalitzades i els lavabos en servei. Després vam fer la licitació de les oficines i la zona comercial, que aquests haurien d'haver estat acabats per Setmana Santa, però amb el tema de la Covid i el tema d'alguns imprevistos de xarxes de distribució se'ns han endarrerit un mes. Llavors esperem que les obres finalitzin a finals d'abril i que puguem gaudir-ne. Però aquesta Setmana Santa una part de les pèrgoles ja s'han posat en servei, ja hi ha restaurants que han pogut muntar les taules en els nous espais, i ara el que falta és que els nens puguin jugar en aquests nous espais lúdics, però que això serà molt breu. Nosaltres tenim 1.080 amarradors. Tenim un nivell d'ocupació molt important. De fet, de les principals eslores tenim una llista d'espera perquè no hi ha disponibilitat. I el que estem fent és treballar per millorar els serveis per a aquests amarristes. Estem millorant tot el tema de la xarxa wifi, estem treballant ara, canviarem totes les càmeres de videovigilància, fem tota una xarxa amb fibra òptica i càmeres digitals. Això començarà en breu. Estem ara en fase del canvi de les barreres perquè siguin amb lector de matrícules i sigui més àgil i més modern. I, d'altra banda, anem treballant. Els pantalans són pràcticament nous. Es van canviar tots els pantalans fa 4 o 5 anys, de manera que tenim unes instal·lacions, jo diria que molt noves, i tot i així el que estem fent és intentar millorar el manteniment d'aquests serveis i l'atenció al públic. A la zona comercial hi ha 96 locals d'uns 75 metres, més o menys.
acabem de fer un concurs públic per la licitació de la majoria de locals que estan disponibles. Aquest concurs ha tingut una bona acollida, però encara estem en fase de valoració. Llavors, fins d'aquí uns dies que es reuneixi el comitè tècnic no et podré donar més informació perquè no la tinc. Bueno, primer, que em sap molt greu que s'hagin retrasat les obres, però és que hi ha hagut imponderables que no depenen de nosaltres. Hem estat molt a sobre de l'empresa constructora, hem estat molt a sobre del seguiment. Era una obra molt gran, eren 15.000 metres quadrats que s'havien de fer en un termini molt curt per poder afectar el mínim possible als locals que ja estan oberts i amb la pressió de tenir els locals en activitat. Ells han patit, nosaltres també. I res, l'única cosa és que els treballs que s'estan executant bé, amb qualitat, i tot aquest petit impàs d'aquest mes, jo crec que el resultat final serà molt bo i que ja la gent ens va dient, ja té ganes de que s'obri tot l'espai al públic i poder inaugurar aquesta font i aquests espais lúdics. I en aquesta nova plaça que hem fet, doncs també amb el que estem treballant és un pla de dinamització per poder-hi fer activitats i que el port sigui un equipament, això per la ciutadania, on hi passin coses i estem oberts a acollir tota mena d'activitats que puguin ser compatibles amb els serveis portuaris.